Bon dia a totes i a tots. Avui us proposo que aneu a la cuina, remeneu una miqueta els armaris i trobareu pasta. Pasta seca. Pasta seca de lo més divertida i variada. Busqueu, remeneu. Us proposo de fer collarets, polseres, o simplement col·locar la pasta en un fil ben llarg o ben curt. Podeu anar provant. A més, si us atreviu, us proposo de fer sèries amb la pasta. Sèries senzilletes o sèries de lo més complicat. Ho podeu fer de diverses maneres. Podeu crear vosaltres les vostres pròpies sèries. 1, 2, 3 macarrons, 1, 2, 3 pistonets i tornem a començar. O, si voleu, primer podeu fer, ho podeu posar per escrit, planificar-ho i després crear-ho amb la pasta. Segur que trobareu pasta ben diversa i amb una mica d'imaginació fareu collarets espectaculars. Aquest és el repte d'avui, fer collarets amb pasta. Fins a la propera!